Celestí Devesa i Pinadella nasqué a la parròquia de Santa Eulàlia de Begudà l'any 1868 al Mas la Devesa. Morí a Olot el 1935. Pren formació artística a l'Escola de Dibuix d'Olot amb l'avi Berga i quan ja és aquesta l'Escola Menor de Belles Arts, n'és professor de dibuix i d'escultura. Durant molts anys és l'escultor de El Arte Cristiano. Realitza, pel cementiri d'Olot, un bon nombre d'escultures. Celestí Devesa és un escultor potser d'una categoria més local, però dins el seu repertori descobrim també obres molt notables, sobretot tot el que fa referència a l'escultura funerària. Són peces d'una simbologia i d'una potència continguda realment que a mi m'impressionen. El panteó de la família Esquena, simbolitzant l'escala de la vida, desigual com la mateixa vida, i té la mort, representada per un Sant Crist clavat a la creu. Amb una bafarada de fum, l'esquelet surt de la tomba per una escletxa, cobrint el nom de la família danès. En aquest panteó, 3 graons simbolitzen les etapes de la vida, amb 2 escultures, la tristesa i la resignació. El panteó agustí, amb una gran figura representant la meditació al repòs i la reflexió sobre el perquè de l'existència humana. Una creu de Malta a la tomba de Marià Vayreda. En un costat, l'escut de la família i en un altre, el de Catalunya. En actitud de defensa, l'àngel de la fe guarda el panteó Capdevila. Celestí Devesa sap impregnar en les seves figures sentiments suaus que les embolcalla amb un vel lleuger i melangiós, conferint-les-hi una expressió serena i reposada.